que no ho has contat, el que ton pare feia les, ixes, com se diu, les panolles i fes les bufes. Ah, que feia... Ah, sí. Son pare plantava la sí. panolla... I quan estaven seques, tendres, no, les feia del tronxo i les feia sequetes i en feia en sal i en sucre. I ho posava en bolsetes. I ho ripàvem als xiquets. Si podíem... Però estava la panolla de fer les bufes... No, estava desfeta. Estava al granet. N'hi havia una bolsa això també. El plàstic? El paper? El que sosté el gra. Sí. El suro. Sí, el suro. I l'altre era el que estava desfet.